Hola, ecomaníacs! Avui us vull presentar un dels meus animals preferits del mar. Seguiu-me! Us heu fixat en aquest peix que és una mica arrodonit i que té aquestes dents tan grans? Segur que el coneixeu, és el peix globus. Quan s'espanta, s'empassa molta aigua i s'infla per tal de dissuadir els seus depredadors. Però això no és tot. Té cara de simpàtic, però és un peix molt verinós. Hi ha més de 120 espècies de peix globus a tot el món i gairebé totes són verinoses. El verí del peix globus és molt més potent que el cianur. Es localitza al fetge i a l'aparell reproductor i en menor quantitat a la pell i als intestins. Un sol peix globus conté verí suficient com per a matar a 30 persones i no hi ha un antídot conegut. Us ha agradat conèixer el peix globus? Doncs per si algun dia viatgeu al Japó us donaré un consell. Si voleu menjar peix globus, assegureu-vos que el cuiner tingui molta experiència perquè si no retira les parts verinoses, el verí us paralitzaria la musculatura i no podríeu respirar. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, ecomaníacs!